Jo, com que el grafiti el gaudeixo, el disfruto, vull que el disfrutin amb mi. Per tant, ensenyo el que sé, com li ensenyaria a un col·lega que ve amb mi a pintar. És veritat que ells tenen 15 anys, jo en tinc 10 més, però considero que, igual que aquell dia que jo vaig pintar amb persones que eren bastant més grans que jo i no hi havia diferències, tampoc les ha d'haver amb ells. Primer faig una foto a l'espai que dibuixaré, perquè per mi el més important que hi ha és el suport. Llavors fem la foto del suport, els hi he portat, l'hem mirat, l'hem analitzat, inclús hem anat a veure'l, i després hem dibuixat a sobre del suport. I això el que vull que sigui és el seu mapa. Això és el que s'emportaran quan estiguin davant de la superfície i vagin a dibuixar. Llavors, després de dibuixar una miqueteta, no volia avorrir-los i els he portat aquí, analitzar també com ho fan, a corregir-los perquè tampoc se frustrin, perquè al principi te frustres, quan veus que no te surten els traços que vols, te frustres una mica. El que vull és que practiquin. De seguida, quan vegi que ho controlen una mica i que es senten segurs, anirem a dibuixar directament al suport. Llavors el que intento sempre ensenyar o expressar als altres és que sobretot no et creguis millor que ningú, sàpiguis que algun dia algú necessitarà un spray, doncs li has de deixar. Hem de tenir, penso, una família artística creada. L'spray i el grafiti és un mitjà d'expressió fantàstic, a part pots fer coses molt grans amb no res, perquè surt molt ràpid la pintura, i bé, disfrutes, t'ho passes genial. A l'aire lliure, a part avui fa un dia genial, i bé, és un exercici, una afició, i acompanyat, com ara està passant, és encara més divertit, és molt xulo, pots riure i pots passar-t'ho fantàstic, sí. Per mi el grafiti és una forma d'expressar-se de l'art d'una altra forma. Per agafar més experiència i saber com fer un grafiti. Ha sigut molt divertit i he après molt. A vegades pinto, em dóna per pintar i volia provar el grafiti. M'agrada bastant perquè sempre m'agrada això del grafiti, pintar i dibuixar i m'ho estic passant molt bé i m'està agradant bastant. Bueno, està bé, crec, pels joves que puguem fer alguna cosa així, també per les vacances, així no estem tot el dia a casa i bueno, m'està agradant força. Em vaig donar compte que gaudia molt més i esperava tota la setmana que arribés el moment de pintar, així que vaig deixar la feina, vaig deixar l'empremta i em vaig dedicar al 100% al grafiti. I ara puc dir que m'aixeco pel matí amb una rialla, soc superfeliç fent això, m'encanta. Des de la Regidoria de Joventut i de l'Oficina Jove s'ha considerat que de cara a les festes de Nadal, que el jovent té festa, podíem aprofitar per organitzar alguna activitat que els interessés. De fet, el diagnòstic ha sortit que hi havia poca oferta i hem pensat que els grafitis era un tema que és una branca de l'art, que aquí està una miqueta arrelat, perquè hi ha joves grafiters a Guitarga, i hem pensat que seria un bon taller. I de fet ha tingut bona acollida, s'han apuntat 11 joves, nois i noies, i una miqueta el que s'ha fet és pintar uns New Jerseys que hi ha aquí a prop del camp dels Escolapis. I bueno, el resultat ha sigut que tenim una bona gamma de colors i que realment els joves, amb 3 dies que ha durat el taller de 12 hores, han aconseguit crear un bon clima de companyerisme, han entès els valors que té, d'això de compartir, de pensar en els colors, que quedi bé, que sigui bonic, que sigui agradable veure un grafiti i que no sigui una cosa més entesa com un gamberrisme. I tots estan molt contents, tenen ganes de repetir i esperem fer-ne un proper curs de cara a aquest 2016.